Venen temps de canvis i la ciutat serà el suport, el terreny de joc on es realitzaran aquests canvis. Per això volem reflexionar. L'antic, lo nou, lo modern, noves tecnologies, comerç tradicional, retail tradicional. Per això comptem amb Josep Maria Bonmatí, d'ECOC, i Lluís Frago, d'ESCODI, Escola Universitària de la Universitat de Barcelona. Vine, reserva-t'ho, no perdràs el temps.